Vaig néixer a Ulldecona, Tarragona, l'any 2001. Els meus pares també són d'Ulldecona, per això parlem el català. Paula, Dis-me. pots sortir a ajudar-nos, que hem arribat de comprar i ja està el cotxe ple? Sí, hi ha xocolata? Claro. Oh, perfecte. Però la meva família, per part de pare, és castellana. I amb la meva àvia parlo el castellà. Hola, Yaya. Mañana es miércoles. ¿Te acuerdas que vengo a comer? Sí que me acuerdo, Paula. ¿Qué prefieres que te haga? ¿Macarrones o sopa? Me gustan más los macarrones, ya lo sabes. Pues bueno, te preparo macarrones como siempre. Un Perfecto. besico. Besito. Hasta mañana. Hasta mañana. La música és un factor molt important per a poder comprendre i aprendre millor una llengua, ja que ajuda moltíssim per a la gent estrangera. Jo escolto música en castellà. Dime cómo le explico a mi destino que ya no estás ahí. També en català. Vine aquí, vaya a mí, vaya como una lluna a l'aigua. I finalment en anglès. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. Al meu institut estem estudiant el castellà, el català i també l'anglès. I finalment, dono gràcies a la meva família per haver pogut viatjar a tants llocs i aprendre encara que sigui unes quantes paraules, com ara bon dia i adeu, a cada lloc que he anat. De l'alemà he après Guten Morgen o Guten Nacht, fins i tot Tschüss. De l'italià he après Buonanotte, buongiorno, arrivederci. I finalment de l'euskera he après egunon, onir, agur, eskerrik asko. I finalment, aquí acaba el vídeo de les llengües de la meva vida.